Bon vespre a tots, benvinguts a una nova edició del Premi Llengua Nacional, la sisena, que la nostra associació atorga des de l'any 2018. Són uns premis que volen reconèixer projectes empresarials, tant petits com mitjans, d'arreu dels països catalans que mostren un ferm compromís amb la nostra llengua i en contribueixen a estendre l'ús. Cada vegada són més, gràcies a Déu, les empreses que mostren el seu suport a favor de la nostra llengua. Potser són més perquè la situació és complicada, però en tot cas, cada dia són més els que com a mínim es presenten al nostre premi. Com deia, des de l'any 2018 s'entreguen els Premis Llengua Nacional. L'han guanyat el 2018 Zombi Paella, l'any 2019 el celler Randem es 10, l'any 2020 Bioempresa, l'any 2021 3D Nassos, l'any 2022 Catalanets. I tot seguit, la presidenta de la nostra associació Llengua Nacional, la Màriam Serrat, pujarà a donar-vos unes paraules. Posarem així perquè diuen que se sent millor. Molt bon vespre, secretari de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, membres del jurat, socis de Llengua Nacional, entitats convidades, candidats, socis, subscriptors, públic en general, sigueu benvinguts a l'acte de lliurament de la sisena edició del Premi Llengua Nacional d'aquest 2023. Tornem a plegar-nos en aquest acte anual que vol incentivar l'ús i el bon ús del català en el món empresarial i associatiu, unes pràctiques que haurien de ser habituals i que no caldria qüestionar. Però malauradament no és així, encara no actuem en plena consciència de país que té una llengua pròpia, i el fet d'orientar els negocis en català i d'expressar-s'hi en el dia a dia amb tota normalitat sembla una fantasia. Aquest ha estat un any especialment dur per la nostra llengua. Quan en el discurs del darrer premi us deia que havíem afluixat respecte a l'ús social i a la cura de la llengua en comparació amb els inicis de l'anomenada normalització lingüística del segle passat, no ens podíem pas imaginar que tornaríem a la repressió que havia patit el català en temps de la dictadura. I certament la tornem a patir. La tornem a patir amb l'agreujant que les noves generacions no veuen el perill de desaparició en què es troba. Aquesta repressió lingüística, que en definitiva ataca la cultura i, per tant, la identitat d'un poble que comparteix un mateix idioma, s'inicià descaradament, dic descaradament perquè ja feia temps que coejava la Catalunya del Nord, amb la retirada de la Biblioteca Municipal de Borriana, el passat mes de juliol, de 5 revistes en català, entre les quals la nostra. I això fou només la punta de l'iceberg. Un iceberg que, a mesura que emergeix, es mostra cada vegada més destructiu envers la nostra identitat. Perquè destruir una llengua és destruir una cultura, una identitat, un país. L'idioma és la columna vertebral d'una cultura, deia Manuel de Pedrolo. País Valencià, les Illes, la Franja de Ponent, caldrà veure què passa a Andorra en les imminents eleccions. I és que allò que afecta qualsevol dels territoris que gaudim de la mateixa parla ens afecta a tots, perquè som llengua, som cultura, som països catalans. Per això la nostra associació vol palesar i afavorir aquestes iniciatives que ens donen un bri d'esperança en l'ardu camí vers el ple desenvolupament dels nostres drets lingüístics i nacionals. I no anem pas mal encaminats. El Premi Llengua Nacional va adquirint una dimensió que traspassa els nostres límits geogràfics. Enguany hem rebut candidatures de col·lectius que treballen per estendre el català a Itàlia o a Alemanya i val a dir que d'àmbits molt variats, des de l'acompanyament cooperatiu en el moment de la mort fins a l'elaboració de cervesa artesanal, per posar-ne 2 exemples. A tots els agraïm la participació. Com agraïm també la implicació de les nostres entitats i dels professionals que han fet possible la 6a edició del nostre premi. La Generalitat de Catalunya i Bon Preu Esclat pel suport econòmic,
el Centre Sant Pere 1892, per servir-nos un any més l'Auditori Collell i Fabra, els membres del jurat, pel temps esmerçat en la selecció, els companys de la Junta de Govern, la nostra secretària tècnica, per l'organització de l'acte, el tècnic de so i, per descomptat, el presentador d'aquesta edició, Arnau Colomines. Us convido a gaudir de la vetllada i a mantenir Moltes gràcies, Màriam. Com cada any, en aquest acte el que volem fer és també donar veu a una empresa o institució que vetlla per la nostra llengua. Aquest cop ho farem amb l'Aliança per la Presència Digital del Català, una aliança entre diferents entitats i institucions que vol preservar la bona salut a internet, lluitant contra grans gegants que a vegades fan les coses complicades en la nostra llengua. Avui he convidat a l'Albert Cuesta, que és un dels seus impulsors, si vols pujar, Albert, a parlar una mica amb nosaltres. Molt bé, bon vespre. Gràcies per convidar-nos. Parlàvem ara de la presentació dels grans gegants que una miqueta ens fan la vida complicada a la nostra llengua per internet. Hi ha els gegants com Google, que potser és una miqueta el motiu pel qual ha nascut l'Aliança Digital. Va ser un detonant, concretament una intervenció de Google que va perjudicar greument la visibilitat del contingut en català a les cerques web. És a dir, que a partir dels mitjans de l'any 2022, quan els usuaris que tenien configurades les preferències del seu entorn informàtic o mòbil en català feien cerques de coses, de conceptes, de llocs, de noms, de topònims, se'n van adonar que els primers resultats que obtenien a la cerca, que abans normalment eren de contingut en català, havien deixat de ser-ho. Va haver un gran revolutori social en el sentit de xarxes socials. Tothom li va dir el nom del porc a Google, acusar-los de moltes coses, la majoria de les quals són certes. Però Google senzillament va dir, ja ens ho mirarem, però no semblava que fes res. I llavors el que ens va semblar a uns quants és que havíem de convèncer Google que tenia un problema i que l'havia de resoldre. I la millor manera que vam trobar de fer això va ser aglutinar, fer una coalició de 10 entitats que formen l'Aliança per la Presència Digital del Català i són 10 entitats de solvència contrastada amb la defensa de la llengua. Parlem de, ja represento la Fundació Concat, però parlem de, per exemple, de la Plataforma per la Llengua que està aquí representada, parlem d'Òmnium Cultural, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Llull, Acció Cultural del País Valencià, Obra Cultural Balear, segurament me'n deixo alguna, Soft Català, Amical Wikimedia, i ara crec que ja són totes, i si me n'he deixat alguna, per tant, disculpeu, que cadascuna d'elles apretava per la seva banda i ens va semblar que unir esforços per la dispersió. I això ho vam fer, ara que també tenim el govern aquí, a instàncies del govern. El govern ens va demanar, escolta, a veure si ajudeu a resoldre això amb els vostres recursos tècnics, perquè el problema no era que no hi hagués contingut en català de qualitat i visible, sinó que realment Google va fer un canvi que va perjudicar aquesta visibilitat. I a partir d'aquí el que vam fer va ser abordar el problema d'una manera científica, és a dir, perquè Google ens fes cas, perquè és una empresa que treballa amb dades, el que li vam donar són dades. I vam agafar les webs de 700 empreses, organismes oficials, institucions acadèmiques i mitjans de comunicació que ens van deixar entrar fins a la cuina. Ara parlaves d'empreses que tenen afinitat pel català. Amb aquestes empreses i institucions els agraïm molt que ens deixessin entrar a la cuina per poder documentar que havien perdut trànsit les seves webs, les versions en català. Vam descobrir, vam fer un informe, que determinava que 2 de cada 3 webs que tenen contingut en català havien perdut trànsit i que el 80% d'aquest trànsit s'havia anat a la versió en espanyol. Això va ser un informe molt documentat, amb molts gràfics, només la tenim els tècnics, que demostrava això i llavors la feina va ser fer-lo arribar al Departament d'Enginyeria de Google per demostrar-los que tenien un problema. I resulta que no sabien que tenien el problema, o sigui, evidentment
no era intencionat, no sabien que tenien el problema i ens van agrair molt que els documentessin el problema i gràcies a això el van poder resoldre. No és que Google tingui una debilitat especial per una llengua que parlem de milions de persones, que Google té 3 milions d'usuaris, el que els ha servit de canari a la mina, és a dir, que els hi hem descobert que tenien un problema que no sabien i els hi hem ajudat a resoldre'l, no només pel català, sinó per moltes altres llengües. Fa més d'una dècada, podríem dir que Artur Solet va ser capaç de canviar Twitter i fer que Twitter també d'alguna manera parlés català. Ara no ha sigut tan fàcil i, com deies, ha necessitat el suport de molta gent i fins i tot d'un petit aparell que ens servirà com a... No sé si l'has portat o l'aparell. L'he portat. Això de Twitter fa uns anys va ser en solidaritat. També hi havia un... Jo vaig entrar a Twitter i vaig dir, home, això de Twitter fem una pinta, vull fer-ho sobre el meu nom i dir, home, i els vaig demanar i em van dir que ni cas. I llavors vaig a San Francisco i els vaig tornar a demanar i van continuar sense fer-me ni cas. Llavors què va passar? Vaig muntar una campanya a Twitter, aprofitant les seves pròpies eines, per dir-los, escolta, feu el favor de deixar-nos traduir el Twitter al català, que nosaltres ja tenim experts, els estem acostumats a fer-nos tots nosaltres, per tant, no ens costa, ja han fet altres coses, deixeu-nos que traduïm el Twitter en català. Això, el desllorigador va ser quan el Barça es va comptar, com que en aquells moments Twitter tenia interès en que el Barça fes servir Twitter com a xarxa preferent, el Barça els va dir, escolta, nosaltres fem servir Twitter com a xarxa preferent, sí, està en català, una mica que va ser una Spotify també. Dit això, en aquells temps fer campanyes d'aquest tipus era útil, perquè estem parlant de fa 10 anys, les xarxes eren una altra cosa, ara no, ara s'han de amb aquestes empreses tecnològiques que hi ha tant de negoci al voltant, és molt més difícil i els has de demostrar. Doncs, Google va resoldre el problema, creiem que prou bé, a finals d'agost, vull dir que ara la majoria de les cerques que es feien en català i que donaven resultats en castellà els tornen a donar en català. Creiem que hi ha marge de millora i també hem decidit que se'ls ha de vigilar, perquè se'ls hi pot... Google és una màquina molt complicada, és un animal molt complexa i es canvia una cosa per aquí per motius de negoci, se'ls hi descollona una altra cosa, i en aquest cas se'ls hi ha de desmuntar el català. Llavors creiem que se'ls ha de vigilar i el que hem fet, la segona iniciativa d'això, és començar a desplegar una xarxa de catxarros com aquest. Això són ordinadors, això és un ordinador que fa cerques a Google seguint les ordres de la Fundació Concat. Nosaltres instal·lem aparells d'aquests a diversos llocs del territori, estem encara en fase de desplegament, començant per entitats que formen part de l'Aliança i després per empreses de cercle, per entitats de cercle de confiança, institucions, i aquests aparells el que fan és fer cerques a Google i comunicar-nos els resultats, i llavors nosaltres els agreguem i veiem com està evolucionant el resultat de la cerca, és a dir, si el català manté presència, guanya o perd. I això és un altre exemple, un exemple que a nosaltres ens fa molta il·lusió perquè hi ha una molt bona voluntat de participar-hi. I no és l'únic projecte de l'Aliança, sinó que no parareu aquí, sinó que darrere hi ha una cartera ja ben plena de nous projectes. Sí, intentar resoldre amb força èxit, creiem, el problema del posicionament del català a Google va ser apagar un incendi. Realment era un problema, una crisi que ens afectava molt al futur de la llengua i de la cultura catalanes, perquè s'havia de resoldre abans de que, suposo que tots us sona el ChatGPT, que és això de que l'algoritme amb el qual tu dialogues i a més ho pots fer en un català força fluid i tal. Els algoritmes, els bots aquests com ChatGPT, passaran a ser aviat la principal manera que tindran els humans d'interactuar amb la informació que hi ha a internet. O sigui que ara encara estem escrivint paraules en aquella capseta de Google, però a curt termini o mitjà termini li preguntarem amb un chatbot. I aquest chatbot s'estan entrenant amb el contingut d'internet. Si el contingut d'internet en català s'anava fent invisible, què passaria? Doncs que tu, d'aquí uns mesos, d'aquí uns anys, començaries a fer-li preguntes amb un estri en català, que t'entendria en català i contestaria en català, però t'estaria contestant a partir de contingut que no està en català. Perquè no trobaria el contingut català. El ChatGPT està entrenat amb el contingut d'internet i el 55% del contingut d'internet és en anglès.
Per tant, encara que tu l'interrogues en català i et contesti una cosa en català, el que t'està contestant és la traducció al català d'una cosa que està en anglès. I això, en un entorn en el qual una cultura estatal vincula a una llengua, és un problema. Per això ens hi vam afanyar a intentar-ho resoldre i crec que prou bé. Però entre tots els membres de l'Aliança, hem identificat altres àmbits en els quals la presència del català no és satisfactòria, no és proporcional al nombre de parlants. I estem parlant d'automoció. O sigui, per què els números del meu cotxe, un cotxe fet a Martorell, un cotxe fet a Califòrnia estan en català i els números d'un cotxe fet a Martorell no. Això és una anomalia. Hi ha electrodomèstics de gran consum que se'n venen molts, que n'hi ha una a cada casa i que no tenen els números en català. Això és una altra anomalia. Parlem de plataformes audiovisuals d'aquestes de vídeo a la carta, parlem d'altaveus intel·ligents, parlem d'algoritmes. Ja tenim 8 àmbits d'intervenció amb els quals, per cadascun amb el seu mecanisme, estem intentant incidir perquè millorim la visibilitat del català. I no us puc dir res encara concret, però en els pròxims mesos esperem poder donar bones notícies en algun altre d'aquests àmbits. Molt bé. Albert, passaríem hores xerrant d'això, però ja saps que tenim un temps limitat. Gràcies per vindre, explicar-nos-ho. Gràcies per existir, perquè necessitem més gent com vosaltres que rebin a favor de la nostra llengua i que ens solucionin problemes que són molt tècnics i que la majoria dels usuaris no arribem a entendre, però sí que els patim. Gràcies. Bé, vespres com aquest són millors si hi ha una miqueta més de música a l'ambient. Avui no sóc l'únic andorrà que hi ha a l'escenari, perquè el meu amic Lluís Carges també ha vingut a acompanyar-nos i ell ho farà millor que jo, perquè ell ho farà amb la veu i amb l'Albert Freixas a la guitarra. Que en cada vez reneixi el món, ploguin estels, el fons dels ulls i els tarongers toquin el vent d'estiu a tot arreu i el mar més alt i el cel més bo. No és veritat que en cada mes siguin més lents tots els agents i l'os polar corri tranquil sense la por de caure avall i arrelin flors als pics més alts. Ho fa tan fred avui també. No és cert et dic que amb cada vez siguin més greus tots els accents i balli el món entorn del sol com un dervix vestit de blanc en un desert i els cactus secs no ho punxin tant. Que et dic que no és veritat que entre tu i jo quan ens besem canviem els tons de les ciutats que no he vist mai, són plens d'ocells, els volem
més t'ho desfent tot, que la veritat ho sé del cert és tan sols fer i fer vol dir voler-ho tot i tot vol dir allargar un bes. Que no és veritat, però sobretot no deixis mai d'allargar un mes per si de cas és un error el que jo crec i amb un sol gest ho desfem tot, que la veritat ho sé del cert és tan sols fer i fer vol dir voler-ho tot i tot vol dir allargar un bes. No és veritat, de Mireia Calafell. Moltes gràcies, Albert, Lluís. Aquest tema, No és veritat, de Mireia Calafell, és un poema que han musicat en el seu últim treball titulat precisament Poetes. Passem al que ens porta aquí, que és l'entrega de premis. Uns premis que, gràcies al jurat, format per en Francesc Xavier Vila, en Joan Iglesias, en Bernat Joan, la Gemma Pasqual i els membres de la Junta de Govern i del Consell Assessor de l'Associació Llengua Nacional, la Maria Turull, en Carles Riera i la Mària Serrat, han escollit quin és el premi d'enguany. Hi ha hagut 14 candidats al premi. Són 14 empreses i entitats que vetllen per la nostra llengua en projectes molt diversos. Projectes com, per exemple, l'Associació Catalana de Jocs de Taula. Projectes com l'Associació per a la Difusió Occitània a Catalunya. L'Associació de Guies Catalans al Món. Cap de setmana de cinema català. 14. Cervesa Sant Jordi. Coordinadora d'Associacions per la Llengua, la CAL. Culturàlia. Grup d'Història Casal. La Bicicleta de l'Angeleta. Llamps i Trons. Recer Cooperativa d'Acompanyament Veïnal. Romaquí i Torrons i Mel Alemany. Dues de les candidatures han quedat frec a frec al capdavant de la classificació i per això l'associació ha decidit concedir una menció i un premi. Tinc un parell de sobres aquí. Un d'ells és la menció especial, l'altre és el guanyador. Si us sembla, us direm primer el de la menció. Per tant, el segon premi, aquesta menció especial del jurat, és per la bicicleta de l'Angeleta. Si voleu pujar a l'escenari per donar aquest premi. Recull el premi des de la bicicleta de l'Angeleta. Han vingut? Sí? Sí. Endavant.
no ens ho pensàvem pas i us expliquem molt ràpidament què és la bicicleta de l'Angeleta. Aquí hi ha els companys de Cop de Pedal, que és una cooperativa de ciclologística, bicimissatgeria. Jo soc la Sara, que formo part de l'agència Talaia, que fem comunicació, i falten les companyes de l'Agustira, que és una altra cooperativa d'educadores. Llavors, la bicicleta de l'Angeleta és un projecte d'intercooperació en el que vam decidir muntar, com veieu, o no ho veieu, però en tot cas és una biblioteca mòbil, una biblioteca ambulant, tot és literatura infantil i juvenil, sempre en català, i l'objectiu és dinamitzar des d'un punt de vista cultural i en català barris de la nostra comarca. Venim del Maresme, barris en els que no està havent-hi programació cultural i no està havent-hi programació cultural en català. Llavors creiem que la llengua és una eina més, evidentment, així com la cultura, creiem en la cultura i l'educació com a eines de transformació social, i hem pogut fer un bolo i estem molt contentes perquè amb aquest premi en podrem fer un altre, i crec que no em deixo res. Agrair també a Cop Maresme, que és l'Ateneu Cooperatiu del Maresme, que ens va donar també molt de suport a l'inici quan vam començar a crear la bicicleta de l'Angeleta, i crec que ja està. Ens podeu trobar al web que diu Agència Talaia / la bicicleta de l'Angeleta i mirar una mica els vídeos, les fotos, i en qualsevol altre moment que la puguem tornar a fer us esperem. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per aquest projecte, també un projecte maquíssim que segur que des del jurat van valorar l'originalitat i la manera de dur-lo a terme en una zona com el Maresme, amb tots aquests col·lectius que s'han vinculat i s'han implicat. Molt bé, doncs passem al guanyador d'aquesta edició del Premi Llengua Nacional. El guanyador és 14. Recull el premi l'Eva Piqué amb la resta de l'equip de 14. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per haver atorgat a 14 aquest 6è Premi Llengua Nacional. Jo soc l'Eva Piqué, que soc l'editora i la directora de 14, i avui 14 no seria possible sense la Gemma Ventura, sense la Bel Capdevila i sense els col·laboradors tan bons que tenim. A veure, vull creure que em perdonareu la immodèstia, perquè sense desmereixer gens els altres 13 candidats, i és casualitat que hi hagi 14 candidats. M'ha encantat la idea de la bicicleta de l'Angeleta, però trobo que és un premi prou ben concedit, perquè de debò sembla un reconeixement bastant fet a mida per nosaltres. Crec que a 14 complim amb escreix els requisits que teníeu en compte, que és que som una petita empresa,
estem del tot compromesos amb la llengua catalana i hem aconseguit acostar la cultura i la nostra mirada literària del món a centenars de milers de seguidors fidels que ens segueixen, ens llegeixen i ens ajuden a mantenir-nos vius. Quan ara farà 10 anys, a principis del 2014, per això es diu així, vaig muntar un digital cultural, partia de molts hàndicaps. Pretenia tirar endavant un mitjà de comunicació en plena crisi i reconversió dels mitjans de comunicació. Un mitjà digital, quan ningú havia descobert la fórmula per fer sostenible econòmicament un mitjà digital. Un mitjà de cultura. El sector cultural és precari i és un sector en què hi ha en joc més egos que diners. I un mitjà en català, per descomptat, en català. De fet, la qüestió de la llengua ni tan sols me la vaig plantejar perquè no se m'acudiria muntar un mitjà en cap altra llengua que no fos la catalana. És com quan em pregunten per què escric en català. La pregunta té una primera resposta clara, perquè és la meva llengua. Sempre explico que vaig créixer enganyada. El 1972, els pares em van dur a una escola d'aquelles que aprofitaven les escletxes de finals del franquisme i vaig rebre tot l'ensenyament primari en català. Em pensava que allò era normal, que vivíem en un país normal. Quan vaig sortir de l'escola Arrel per anar a un institut públic, la realitat em va esclatar a la cara. Pensava que la feina ja estava feta i vaig descobrir que no, que encara calia defensar i protegir la llengua, que encara ens havíem de romangar. Per sort, en aquella escola també m'havien ensenyat a lluitar per intentar millorar les coses. Em vaig passar l'adolescència, a finals dels anys 80, treballant per la llengua i fent accions no violentes a favor de la llengua, des de la Comissió Lingüística de la Crida a la Solidaritat en defensa de la llengua, la cultura i la nació catalanes. En aquella comissió de voluntaris per la llengua també hi havia en Xavier Sánchez Picanyol, que es va morir de sobte al febrer del 2023, ara fa 9 mesos. Xavier, avui ens han donat aquest premi i he pensat en tu. Més encara hi he pensat perquè el passat mes de març una colla d'excridaires ens vam trobar en aquest mateix centre per recordar-te. Tinc certa fe en l'impossible, potser per això vaig muntar 14. Un digital català i en català que fa i difon cultura. 14 pretén donar visibilitat a la creació literària, teatral, cinematogràfica, artística i musical. Alhora, nosaltres mateixos som també una plataforma de creació artística. Tenim una bona colla d'escriptors catalans com a col·laboradors. Treballem amb escrit artesanal, cuidant cada peça que publiquem i amb la il·lusió com a valor afegit. Intentem compensar uns recursos forçosament limitats amb les ganes de fer bona feina. I ho fem tot en català perquè no ho podríem fer d'altra manera, perquè és la nostra llengua, però també perquè la llengua catalana és encara avui una causa a defensar. Parafrasejant el president Companys, totes les causes justes del món tenen els seus defensors, però la llengua catalana només ens té a nosaltres. Em sembla que hem de fer de la defensa de la llengua una prioritat, en lloc d'apartar-la del debat públic com si fes nosa, com si ens n'haguéssim d'amagar o d'avergonyir. No sé si us passa, però jo visc envoltada de defensors del planeta que són sensibles a tota mena d'injustícies, però que no entenen que m'importi salvar la meva llengua. Que fins i tot em fan sentir malament pel fet de tenir consciència lingüística i per pretendre viure en català als països catalans. 14 s'ha establert des de fa anys com el mitjà de continguts específics més llegit en llengua catalana. Però tirar-lo endavant suposa cada dia un esforç enorme. Els lectors els tenim. Hem aconseguit que la cultura no faci por. Hem aconseguit entrar a cases on no hi havia llibres ni gaire consum cultural. Però no estava escrit enlloc que fos fàcil mantenir econòmicament un digital de cultura en català. Ara mateix depenem dels anunciants que aprofiten la nostra marca i la nostra capacitat de difusió. Només tenim anuncis de qualitat, creiem en els nostres anunciants i sabem que això es nota. I sobretot, depenem dels lectors que ens renoven la confiança amb donacions i amb subscripcions mensuals. És gràcies a aquests anunciants i a aquests subscriptors que el 2024 podré... És que estic refredada i se m'acaba
Se m'asseca la llengua, justament. Doncs és gràcies a aquests anunciants i a aquests subscriptors que el 2024 podrem celebrar que ja fa 10 anys que intentem fer, ser i encomanar cultura. En català, per descomptat. Moltes gràcies. Ja? Gràcies. Sí. Molt bé, després de l'entrega dels premis, toca una mica més de poesia i de música amb en Lluís Cartes i l'Albert, que ens interpretaran ara el sonet 76 de William Shakespeare, amb la traducció de Gerard Vergés. Bon vespre a tothom. Gràcies a tots plegats per haver vingut. Tal com comentava fa una estona la Marian, la llengua està en una situació complexa. L'últim any hem tingut uns esdeveniments, especialment al País Valencià i a les Illes,
que no... que fan mal a la llengua des de molts punts de vista i, per desgràcia, s'estan desenvolupant una sèrie d'actuacions totalment contràries. A Catalunya, mentrestant, al llarg dels últims 2 anys hem entrat en una nova etapa de la política lingüística en què una de les coses que havíem de fer des de feia molt de temps, que era sacsejar consciències, hem aconseguit fer-ho. En els últims 2 anys hem passat a tenir un discurs cofoista en què les coses anaven bé a fer un exercici que és dolorós perquè estem dient que les coses no anaven tan bé com molta gent pensava, estem donant dades, cada vegada sembla que siguin dades que s'han produït ara mateix i són dades que ja feia temps que arrossegàvem, que alguns des d'algunes plataformes ja anaven dient tant societat civil, recerca, però que no acabaven de trencar el glaç. Ara hem aconseguit tots plegats que la situació es vegi d'una manera més clara i alhora també hem estat capaços de tornar a engegar actuacions que estan tenint resultats. I a mi m'agradaria insistir en l'interès i en el valor que té que aquestes actuacions s'estan fent des de molts llocs. Mireu, en els últims 2 anys hem estat capaços de fer allò que ens deien que era absolutament impossible en alguns terrenys. Recordeu quan pensar que el català podia ser a les plataformes era impossible? Era impossible, Netflix no podia tenir res en català, tenia la pel·lícula. Combinant la regulació, la interlocució, el suport, hem aconseguit que allà on teníem un ERN comencin a haver-hi un nombre apreciable de productes que encara no estem satisfets, per descomptat que no estem satisfets, però que està creixent. Hem tingut sorpreses que jo crec que ens han d'alliçonar. Hem vist com allò que també era impossible, que al Congrés es pogués parlar, al Congrés de l'Estat espanyol es pogués parlar en català, de cop i volta, per art de màgia, s'ha vist que els reglaments es poden interpretar a gran velocitat, de manera diferent. Hom es pregunta com és que en els últims 40 anys no havíem vist la possibilitat d'interpretar-los de manera diferent, però bé, en tot cas, de nou, traguem-ne lliçons. Hem vist com la col·laboració de la societat civil aconsegueix també tenir impactes positius, al moment en parlava l'Albert Cuesta, i l'aliança ens ha ajudat a millorar la situació de la llengua a internet. I hem vist també que no tot ens va en contra. Ara, fa gairebé un any, podríem dir que el món ens va canviar. Recordeu que fa un any i uns dies vam descobrir que el xat GPT parlava en català. I fixeu-vos com, davant d'alguns discursos que només veuen les parts negatives de la realitat, hem de ser capaços de dir no tot ens va malament i tenim aquest potencial. Per descomptat que entre les institucions, les entitats, la societat civil i cadascun de nosaltres podem fer molt més. I és per això que és un plaer ser en un acte com aquest d'avui, perquè en un acte com avui el que fem és, des de la societat civil, reconèixer esforços que s'han fet sovint a un nivell local, perquè és molt important treballar a nivell local, per avançar en la posició de la llengua. Per tant, moltes gràcies a Llengua Nacional per la feina que feu, moltes gràcies a tots els candidats per haver apostat per la nostra llengua, moltes gràcies a la bona als guanyadors i només un missatge final. Continuem, perseverem, perquè ens en podem sortir. Moltes gràcies. L'acte d'entrega dels 600 Premis Llengua Nacional. Un acte que no hauria estat possible, com ha dit abans la Màriam, sense el suport de la Generalitat de Catalunya i també del Preu i Esclat. I, lògicament, gràcies també a la presència de tots vosaltres i dels lectors de la nostra revista. Abans d'acabar, us convidem a l'última actuació que ens faran en Lluís Cartes i l'Albert Freixas, interpretant Un somni líquid d'en Vicent Penya, i dir-vos que quan acabem tindrem un petit piscolabis aquí a la sortida
Gràcies a tots, bona nit i visca la llengua. Un somni líquid surant al riu entre meandres. Ferida al mort eternament sobre aquesta crosta fluvial. Sobre aquest mirall que passa en calma per les hores. El cel, sostre perpetu d'aigua baix, i descobreix la immensitat de tant d'espai. Estaria així, faria el món, la calma dolça eternament.